Estem amb el president del Molins de Club de Futbol, en Jordi Caraltó. Moltes gràcies per poder dedicar-nos uns petits minuts per atendre a la premsa. Bueno, és dia de presentació, dia de valoracions una mica, no? D'inici de temporada. No sé, en quant a números, en quant a jugadors, si tenim més, menys, respecte a l'any passat, que és el que parlem sempre a les presentacions. Bueno, en primer lloc, gràcies d'haver vingut vosaltres també. Bueno, aquest any és la tercera vegada que hem intentat fer la presentació, per la pluja s'ha traçat el tema. Bueno, al final ho hem lograt, pel temps. I bueno, aquest any tenim dos equips més i una vintena de jugadors més. Vull dir que mantenim el femení la mateixa quantitat, però hem tingut d'obrir dos equips més de petits, per la demanda que ha hagut. En quant a socis, que és una pregunta que mai us fem, i em va ocorrir, dic, l'hauré de preguntar pels socis, perquè realment m'inquieta si el nombre de socis ha augmentat, no sé quan el tenim. L'últim recompte que vam fer l'any passat són uns 110, i bueno, amb previsió d'anar promocionant, que intentar captar més socis, pares de jugadors del club i bueno, aficionats general del poble. És el que estem ara, a partir de gener, anirem de cara a captar més socis pel club, perquè bueno, reconec que nosaltres ens agradaria arribar a passar dels 200, si pogués ser. Això seria la fita que tenim. La meta. La meta. Veiem que la presentació s'ha fet un any més en divendres, com l'any passat, si no recordo malament, però sí que hi havia uns anys, quan era més petit, que jo jugava a futbol, recordo, i les feia el diumenge i encaixava amb el partit del primer equip, i així la gent, els xavals es quedaven veient el partit, inclús la gent de fora, que els de Sant Andreu de la Barca o Pallejà, que no estaven acostumats a veure el primer equip, aprofitaven aquest dia per veure. Això és una tradició que a mi m'agradava i s'ha perdut. No sé si us plantegeu canviar de dia la presentació, per quin motiu, no? Bé, ara portem, és el segon any que ho fem a aquesta hora, també degut a que si ho fem a partir de l'octubre, perquè ja tenim els equips formats, també coincideix que les lligues han començat i representa que hem d'aplaçar molts partits. I bé, la coordinació va ser el que va decidir en principi fer-ho els divendres, però bé, l'any passat va anar força bé, aquest any per ara va bé. Esperem més endavant, i també hi ha la possibilitat de tornar a canviar. No hi ha ningú res concret que ens obligui a fer-ho, però bueno, principalment aquest és el motiu, per no tindre que aplaçar partits i jugar entre setmana partits de Lliga. Perquè ara a l'octubre ja han començat les Lligues, i el problema bàsicament és aquest. Fer-ho qualsevol dissabte i diumenge al matí és aplaçar 10 partits, i això ens causa una mica de trastorn, dificulta... Hem d'anul·lar entrenaments dels partits entre setmanes, dels d'entre setmanes. Una qüestió logística, no? És logístic més aviat. Però bueno, esperem que aquest any també vagi bé com l'any passat. No sé si és molt d'hora per preguntar-ho pel viatge de final de curs, que són 3 anys o 4 ja seguits, anant a Donosti, a Sant Sebastià. No sé si aquest any us heu plantejat o encara és molt d'hora, o teniu alguna altra idea pel viatge. Bueno, això per les experiències dels últims anys ha sigut molt positiva, però aquest any encara no ens ho hem plantejat i a partir de desembre-gener ja en començarem a parlar. Però bé, a vegades, si una experiència és bona, no tenim per què canviar. Però també hi ha algunes altres opcions, com Villarreal, que també ens van al darrere per anar-hi. Això volia saber, si hi ha algunes alternatives. Que tampoc seria... Una altra opció, també fer un canvi, que també seria agradable i... Perquè, de fet, anys anteriors sempre solia anar canviant, no? Recordo a Vigo, a Benidorm, i a la tradició d'anar sempre a Donosti, doncs té una mica l'atenció. L'any passat, 3 mesos abans del viatge, van fer una enquesta als jugadors, que normalment hi van i d'allò, i la majoria van decidir tornar al mateix lloc perquè s'havien passat bé. Però bé, també hi ha l'opció de canviar, com en aquest cas anar a Villarreal o alguna altra oferta que ens vingui. Una última pregunta sobre el primer equip, que sabem que sempre que pots estàs allà venent els partits. Són 6 jornades les que portem, no sé quina valoració podries fer una mica dels 6 partits, o com veus la temporada aquest any? Com creus que si l'equip estarà a dalt, estarà a mitja taula, com ho veus? Jo em sembla que aquest any, sense tirar campanes al vol, em sembla que és la fita de la joventut de fa 2 o 3 anys que estem formant un equip molt jove. Aquest any hem posat 4 o 5 del juvenil, nois de 18-19 anys. I bueno, jo em sembla que aquest any podem fer una bona temporada. Esperem, ha començat bé, esperem també que va bé, a veure si és veritat. Realment és estar a dalt o no, saber si l'equip pujarà o no a aquestes altures és pràcticament impossible. Sempre els jugadors parlen que és massa d'hora, que realment és un tòpic, però és veritat. Doncs moltes gràcies, Jordi Caraltó, per atendre'ns en aquest dia de presentació i molta sort per la temporada.